pregunta. Tant deixarem un temps. Si hi ha algú que s'atreveix al primer, sempre cal un primer. Sí, hi ha algú? Jo, sí. Si em permet, consellera, el comentari que ens ha fet que el govern es necessita, si no ens haguem particularment els membres de l'Assemblea, es posa molt. S'agrada molt. Gràcies a aquest. La pregunta, hi ha previst un tipus de campanya cap al referèndum de tipus unitari? És evident que s'hauran de formalitzar algun tipus de campanya del conjunt de la ciutadania, des de les entitats, evidentment, des de les formacions polítiques. Al govern ens correspon una tasca divulgativa i activa de la participació, i evidentment de treballar en aquesta fase i fortament per dir l'acord, i per tant crec que tindria tot el sentit i que té tot el sentit aquesta iniciativa conjunta de difusió dels beneficis del referèndum i evidentment a favor del referèndum i per tant dels avantatges del poder guanyar el referèndum. És una tasca que correspon, insisteixo, a la societat civil, a les entitats i a les formacions polítiques. Què més podríem que estar al davant d'una campanya, on existeix aquesta campanya, estar al davant d'un escenari públic on es concreteix aquesta campanya a favor del sí, i ara és una campanya a favor del no, perquè el que volem és parlar d'un referèndum, com diem, que sigui plenament innovable, que compti amb totes les garanties, on tothom se senti cridat a votar i a participar. Més d'una vegada ens ho hem dit des del govern, que tant de bo comencés la campanya del no, també, i es posessin sobre la taula arguments per confrontar dues realitats, perquè no en tenim cap, la no acceptació del referèndum, la no acceptació de la negociació, la no acceptació del principi democràtic, del dret a decidir, ens porta a estar discutint un mur infranquejable i propi del segle XXI amb aquesta democràtica. Sí, jo, en primer lloc, volia, Jai Puig, soc president de l'Esquerra i l'Ajuntament de Tarragona. Volia felicitar el meu govern perquè em sento molt orgullós en totes les seves àrees i en el teu cas particular perquè penso que és de les persones que dius coses més valentes amb un to de veu més tranquil, més posat. Jo crec que aquest és una recepta molt guanyadora i que l'hem de regar. La pregunta que et faig és, ara estem en un procés en el qual per guanyar legitimitat i força anem tots a una i demanem un referèndum acordat. Malgrat la immensa majoria dels aquí presents, segur que pensem que és impossible que l'estat espanyol s'hi avingui. Tot i que val la pena provar-ho, fa que determinats sectors que volen apurar fins al final aquesta via s'acabin de convèncer que no és possible, o en el millor dels casos que sonin de falta i que sigui possible que és el que tots volien. En aquest procés de reflexió i d'adonar-se que aquest referèndum pactat té les portes tancades, ahir mateix, en poques hores, vam rebre la resposta del president Mariano Rajoy entregant a fer collones la proposta amb un caràcter molt poc formal i, a més, amb bastant males maneres. Ara ho tornem a intentar d'una manera formal, d'acord? I la nostra paciència és infinita durant una estona, diguem-ho així, no? La meva pregunta és, els companys del sector dels comuns, de Catalunya Sí que es Pot, d'Iniciativa, de Podem, etc., amb els que treballeu en l'àmbit del Parlament, també del Pacte Nacional pel Referèndum, se'n van adonant. Treballeu en complicitat? Parleu aquestes coses? Us reconeixen que ostres, potser sí que aquesta gent la volen? Com va aquest procés? És difícil. Tu deies, molts pensem que és impossible aquesta negociació o aquest acord.
doncs el que ens toca és acreditar aquesta impossibilitat. Ens toca acreditar aquesta unilateralitat, que no està en aquesta banda, sinó que està en l'altra banda. La unilateralitat és aquell que diu que no a tot, no dels que oferim un diàleg sincer sobre les condicions del referèndum, la data, la pregunta, les majories, etcètera, que hem explicat moltes vegades. Això ho hem d'acreditar. El referèndum acordat és el que prefereix la majoria de ciutadans i ciutadanes, és el que genera més consens i més majoria en el Parlament de Catalunya, això són també dades objectives, no? Diguem-ne aritmètiques, i per tant hem comprovat, és evident, que ens ajuda a configurar una majoria més sòlida i més transversal. La paciència no és infinita, evidentment, perquè no es tracta de paciència, es tracta de constatar si estem davant d'un govern que és democràtic o no ho és, que es continua escudant en que allò que no permet la Constitució no es pot ni que ho volguéssim, i nosaltres hem de continuar insistint i posant sobre la taula que si hi ha voluntat política es pot modificar tot. Si hi ha voluntat política, perfectament es pot negociar aquest referèndum, aquest referèndum pot tenir cabuda. No ho diem només nosaltres, no ho diuen quatre il·luminats, persones amb molt coneixement jurídic i constitucional també avalen aquesta possibilitat, que per altra banda hem vist que ha reeixit amb altres estats. Clar, les portes tancades. Sí, el president del govern de l'Estat ahir, ja de manera molt visionària, abans de la conferència, ja es va pronunciar sobre la conferència, és un curiós, no? Que ara no havia començat i ell ja sabia el que diria. Nosaltres, precisament per mantenir aquesta majoria, aquesta transversalitat, aquesta confiança que molta gent genera saber que anem de debò a intentar aquest acord, hem de mantenir aquesta situació. Ho hem de fer arreglant els esforços, també comunicatius, no només adreçant-nos al govern de l'Estat, com ho fem, també adreçant-nos a la comunitat internacional, que bona part, bon part, és igual, no entén que un clam democràtic com aquest que no ha generat cap tipus de conflicte en algun lloc, sinó que es visualitza com un moviment potentíssim arreu d'Europa, no obtingui cap altra resposta per part de l'Estat que no sigui les portes tancades, això és molt evident, sinó aquesta judicialització extrema que fa que en aquests moments membres de l'anterior govern, un membre d'aquest govern, la consellera Borràs, regidors, alcaldes, la presidenta del Parlament, membres de la mesa del Parlament, es trobin davant d'una situació que és absolutament kafkiana, en termes democràtics. I els comuns, l'espai dels comuns és molt divers també, en si mateix. Fins ara, i de manera majoritària, han mantingut aquest acord, ho han fet en el si del Pacte Nacional per la Dret a Decidir, i perdó, en el si del Pacte Nacional per Referèndum, vull dir, també en els espais del Parlament de Catalunya, i al final estem parlant d'una demanda que traslladem al govern de l'Estat, esperarem la seva resposta, però també saben, perquè també en parlem i també ens llegeixen i també ens escolten, que com a govern mantenim aquest compromís. Tant de bo ens acompanyin fins molt enllà. Tant de bo ens acompanyin molts i tant de bo moltes altres persones doncs, puguin fer també aquesta es pugui fer aquest plantejament que va més enllà de l'acord. El continuem defensant avui, defensarem demà, defensarem demà passat. El president Puigdemont deia a Madrid fins l'últim minut de la pròrroga. Hem dit en moltes ocasions que és una oferta de diàleg que no caduca i, mentrestant, ens consta que moltes persones també van rumiant i van elaborant de manera més íntima el convenciment que fem tot el que podem, que arribarem fins on podem amb el plantejament del diàleg i una mica més, però que arribarà un moment en què, si es revela aquesta impossibilitat, continuar esperant i compartir aquesta paciència que havia estat infinita, ens faria trair aquest compromís que hem assumit. I per ara les coses estan fetes, les hem de continuar fent ben fetes, les hem d'explicar molt bé, hem de continuar sumant suports també d'aquests sectors que històricament, i és molt legítim, ho hem vist amb més dificultats, amb més distàncies, però crec que l'aposta pel diàleg és una aposta guanyadora,
l'aposta pel bloqueig, per la unilateralitat o per l'unionisme, no és ni una proposta seductora, ni sexy, ni atractiva, i nosaltres estem en una proposta que es produeixi a la mitja. Això és el que volem. Bona tarda, benvinguda, consellera. I com en Jordi Puig, jo dic també que ahir m'he sentit molt orgullós del meu govern, cada vegada que surten els tres tenors a la cosa que dius, caram, quina potència. I jo que volia preguntar, perquè ahir, mira, em vaig posar contenta perquè ara no fa tant de fer. Vaig pensar, caram, quan piques que com. I aleshores van començar a circular tuits que possiblement hi havia pressions internacionals que li deien home o algo o el cul i que havien portat aquesta proposta de que vingui el president Puigdemont al Parlament. De manera. Volia saber això, fins a quin punt els moviments de la consellera Romeva i aquest immobilisme impossible que no porta cap lloc i que és evident, doncs, estan propiciant algun moviment a nivell internacional. Jo estic convençuda de la bona feina que s'està fent a nivell internacional. Una feina que consisteix en donar-nos a conèixer, explicar els nostres plantejaments i resoldre dubtes, perquè a vegades la distància fa que es pugui generar dubtes d'interpretació, per falta d'informació i tot el que és l'acció exterior de la Generalitat de Catalunya, que serveix per moltes i moltíssimes coses, també serveix per donar-nos a conèixer i per explicar el procés i els objectius d'allò que estem plantejant. Fins ara que avui ningú ha pogut demostrar que això també sigui constitucional, il·legal o pugui ser objecte de persecució. Fixeu-vos que des del govern de l'Estat i de manera molt clara amb l'anterior legislatura, amb l'anterior ministre de Afers Exteriors espanyol, sempre s'ha tendit a ridiculitzar i a minimitzar l'acció exterior del govern de la Generalitat. En aquests no ha rep ningú, això no serveix per res, sort que no serveix per res, no rep ningú, perquè si contraposem això a una ofensiva mediàtica amb la inversió en recursos econòmics, més els favors que es deuen haver pagat, això ho va dir el propi ministre, i amb recursos humans i amb persones que apareixen en les reunions i trobades del president, del vicepresident, dels consellers. És a dir, nervis perquè sortim de Catalunya, anem a Europa i ens expliquem amb veu pròpia, n'hi ha, i nervis perquè això també produeix un efecte, com a mínim, de coneixement i de prendre consciència de quin és el conflicte que es viu a Catalunya. A partir d'aquí, el plantejament que es fa des del govern de l'Estat perquè compareguem amb el Congrés de Diputats a fer la proposta del referèndum és una trampa, això suposo que ho veu tothom. Una trampa de l'alçada d'un campanar. El que volen és confrontar-nos amb una majoria, evidentment que existeix en el Congrés de Diputats, que serà contrari al referèndum, reproduint escenes que ja hem viscut, que les hem viscut en pròpia pell, amb els diputats que en el seu dia van anar al Congrés espanyol, o revivim l'experiència de la Càrrega Reig, que res té a veure, però que també sabem com va acabar, no? I quins efectes i quines conseqüències van tenir. Jo crec que la nostra resposta és impecable. Nosaltres estem demanant un acord polític, una negociació entre dos governs, de govern a govern. I altra cosa és que després aquest acord, el resultat d'aquesta negociació, es ratifiqui o es submeti en els respectius parlaments i les respectives càmeres. Però en tot cas, els nervis que pot produir el fet que continuen desenvolupant el nostre calendari, que continuen fent un bon to, i jo crec que divendres passat va passar una cosa que no és menor, que va ser l'acte de la part nacional del referèndum, que va ser un acte molt reeixit, no només per la cosa de la seva, que va ser molt positiva, sinó pel que comporta, perquè allà es va dir, perquè allà hi ha representat, no només de manera numèrica quantitativa, tots aquests milers d'adhesions, totes les entitats que s'han subscrit, sinó que qualitativament allà hi ha coses molt potents.
i persones i entitats molt potents. I això, que tenim que el govern de l'Estat justament està informat de tot, doncs sap que això s'ha anat fent, s'ha anat fent una feina de formigueta des del Pacte Nacional i que es fa feina, insisteixo, de difusió, d'explicació, de coneixement, també, lògicament, des de l'acció exterior de la Generalitat. Bona tarda, jo em dic Pere. Si es suspengués l'autonomia, que és una possibilitat, i se'n parla, què es pensa fer? Com quedaria? La suspensió de l'autonomia és un pas que jo estic convençuda que preguntar-lo al govern de l'Estat ha de ser molt conscient també de quin és el pas que ve al darrere. És a dir, que nosaltres tenim un sistema de finançament absolutament intervingut, que massa sovint tenim la sensació a l'hora d'exercir les nostres polítiques que també estem intervinguts, perquè les accions de recentralització i la paralització i la suspensió de lleis produeix precisament aquest efecte, que et quedes sense instruments per actuar, però que la intervenció ja és això, sense ser. Però una decisió, una acció explícita de suspensió de l'autonomia s'ha d'entendre també als ulls del món exterior. A nosaltres ens preocupa l'opinió, el grau de complicitat, d'entesa que pugui generar el procés polític de Catalunya. L'Estat espanyol, que és un estat, nosaltres ho som i ells ho som, també ens costa que preocupa de quina manera la comunitat internacional l'observa i les grans corporacions. És un estat que es mou també a partir de les seves relacions i dels seus acords amb actors molt diversos. La suspensió de l'autonomia d'una comunitat autònoma o d'una regió, com s'entendria dins d'Europa, que té els nivells de prosperitat que estem exhibint, que som motor amb tantes i tantes coses, amb una activitat econòmica potent, que estem reeixint malgrat la crisi econòmica que hem sofert, que encara no hem superat del tot, evidentment, amb moltes persones, això té un component del risc, la suspensió de l'autonomia ha d'estar basada en uns elements objectius que no es donen i que jo estic convençuda que no es poden donar, que no es poden donar. No dic que això no pugui passar, perquè estem vivint circumstàncies molt excepcionals des de tots els punts de vista, de la pròpia judicialització, el fet de que la Fiscalia pugui obrir una investigació davant d'informacions periodístiques, que apareguin uns esborranys que no reconeixem com esborranys, però això pugui generar que la Fiscalia es pugui plantejar, etcètera. Passen coses excepcionals, però la intervenció, en aquest cas la suspensió de l'autonomia, és quelcom molt excepcional, que no passaria de ser percebut a ningú, i lògicament com a govern de la Generalitat buscaríem l'empara política que fos necessària. Però insisteixo, crec que és un segon dit per part del govern de l'Estat, un segon dit que crec que no es pot permetre. No he fet esmenar, parlant de trampes, valora el govern aquesta operació d'ahir, que ha sortit publicada pels ministres i ministres de l'Oficat per disparar de tot el tema? Doncs, realment diguem tants intents, no? Que aquest és un mes, aquest és un mes. Es tracta d'un esborrany que el govern ha dit, en aquí de la passiva, i d'un d'aquest matí, a la premsa posterior del govern, que no ens ha fet nostre, que no treballem en aquest esborrany. També s'ha dit des del Parlament, els grups parlamentaris, la pròpia Fiscalia ja ha vist que aquí no pot actuar, perquè és que aquest esborrany, que digui el que digui, a més a més, no incorpora els plantejaments inclusius que necessàriament hem de fer si volem aconseguir el que volem aconseguir. Ho dic perquè la referència és que es farà la llengua, l'oficialitat, és veritat que hi ha un debat en aquesta matèria, però hem de ser molt conscients que per la meitat de la població el castellà és la seva llengua també, també. Per tant, jo m'imagino un estat català que reforci, que aposti pel català, no pot ser d'una altra manera, i per l'aranès, lògicament, però de les maneres obvia la llengua catalana. Aquesta llengua també és objecte de protecció. Això
ens ubica en una posició, quan d'això se'n fan i se'n omplen pàgines i se'n parla de tertúlies, complexa, que hem de poder superar, que hem de poder superar. Hi ha molts aspectes del futur estat que tenen a veure amb qüestions molt sensibles que hem d'analitzar molt bé. I si mantenim, com jo espero que mantinguem, el concepte de la inclusió, de que aquest volem que continuï sent un país per tothom, que tothom s'hi senti còmode, independentment de la seva llengua, el seu origen, etc. doncs ho dic, aquest debat l'hem de tancar i l'hem de tancar d'una manera molt raonable. Un altre aspecte que alguns mitjans s'han agafat avui és si, base de desgovern, la Generalitat tindria capacitat per incidir en els mitjans de comunicació i censurar aquells que no són afins. Aquest matí deia amics de pregunta, havia de riure, perquè és una cosa molt seriosa, és allò, per l'expressió, la que nosaltres denunciem que ens està respectant i que jo sàpiga el govern que va tirar endavant la llei Mordassa és un altre govern, no és el nostre, o que va tancar a diaris, és un altre. Per tant, la censura i els atemptats contra la llibertat d'expressió en el nostre nom segur que no. Ja no per la nostra història més recent, sinó per la nostra història, diguem-ne, menys recent, però de fa poc més de 40 anys. Nosaltres, per tant, n'hi hem de caure en cap parany, hem de, doncs, desmentir aquestes qüestions que, precisament, el que volen situar-nos, doncs, això, en el terreny de la universalitat, de tot el que sigui, antagònic amb la inclusió necessària que aquest país ha tingut sempre i, per descomptat, continuarà tenint, passi el que passi. Bona tarda, consellera Monté, Irene Mañó. Parlem de referèndum. Jo personalment estic totalment d'acord. Crec que hem d'esgotar totes les vies necessàries. Està en el nostre ADN com a catalans, els serien romans. Però clar, xerrades que hi ha anat, mitjans de comunicació, es parla també de la possibilitat d'una declaració unilateral d'independència, d'una Turquia. Llavors, les meves preguntes són bàsicament dues relacionades amb això. Primera, si el govern valora seriosament que pugui arribar a existir una llei, que pugui arribar a passar, i en segon lloc, si és així, quins supòsits s'haurien de donar perquè existís una llei. És a dir, què hauria hagut de passar a nivell polític, i potser també al carrer, perquè pogués passar això? El govern està pel referèndum. El govern té com a prioritat el referèndum. S'ha fet popular l'expressió referèndum o referèndum. I dins dels dos referèndums estem parlant de referèndum, que vol l'acord, que vol el diàleg. L'acord del govern d'avui també està situat aquí. I no és que no vulgui avançar condeixements, però crec que per ser el màxim de curosos hem de respectar els tempos. I crec que quan diem que no renunciarem al referèndum, que no renunciarem a aquest mandat o aquest compromís democràtic, volem dir que si es revela aquesta impossibilitat no baixarem els braços, perquè aleshores no estaríem complint amb aquesta part del compromís, perquè estem convençuts que el referèndum es pot i s'ha de fer, que compta amb un suport social i polític suficient. Però que aquest suport social i polític no el podem perdre, de totes les maneres, al contrari. L'obligada seria reforçar-lo encara més. Per tant, el govern en aquests moments està centrat en el referèndum, en la proposta dialogada i consensuada, mantenint el seu compromís en fer-lo. I encara que és molt propi de les dones poder fer dues coses alhora, com a govern, diguem-ne, que ens centrem en fer-ne una, de moment, en fer-ne una. I hem centrat tots els esforços en això, perquè si no també sabem que el missatge es dilueix, que a vegades entrem en contradiccions i des de fora estan esperant aquestes contradiccions i aquestes escletxes. Per tant, nosaltres, especialment nosaltres, la gent que estem vivint, que estem participant, que esteu actuant des de les institucions, des del Parlament, des de la societat civil, que sabem que això va de debò i que va de democràcia en majúscules, siguem conscients, generem també en el nostre entorn, fins a lloc si possible, aquesta tranquil·litat que estem fent les coses ben fetes i que les estem fent ara, pas a pas, i que darrere d'un pas vindrà l'altre, però insisteixo, per nosaltres, a vegades ho fem amb el millor de les intencions, però obrim altres escenaris
que no estan tan treballats, o obrim escenaris que són molt fàcils, sobretot de malinterpretar. A mi això el que em preocupa, perquè aleshores ens veiem obligats a mantenir el cos amb allò que estem fent, però anar tapant forats, anar gestionant unes situacions que a vegades són molt incòmodes. Escolta, prou difícil ens ho posen, prou difícil ens ho posen, cada dia que passa, ho sabem, i des de fa molt de temps, centrem-nos en això. Referèndum, o referèndum. I estem potent. Una pregunta. Ahir el president Puigdemont va dir que estem asseguts a la taula de la negociació fins a l'últim minut de la pròrroga. Jo em faig la pregunta, i la majoria de la gent d'aquí, els ciutadans de Catalunya, a quin és l'últim minut de la pròrroga? Un dia abans de la data recordada del referèndum o un mes abans? Crec que és una pregunta important. Avui també m'han fet aquesta pregunta, estem molt futbolístics, potser perquè estem vivint, no?, deixaments futbolístics molt importants al nostre país. No, seriosament, parlar d'últim grup de la pròrroga vol dir el mateix, és equivalent a dir l'oferta és vigent i sincera, es manté i es mantindrà. Això no vol dir indefinidament, això no vol dir la paciència és infinita, per tant d'aquí un any continuarem esperant i ho sabem, no? La pròrroga es produeix quan s'ha produït un empat, nosaltres estem demanant aquí que comenci el partit, que es comenci a jugar, que es comenci a jugar, i per tant que puguem avançar amb les jugades, per tant les regles del joc, això estem demanant. És una frase ingeniosa que el que vol és situar això. Parlem, no d'ultimàtums, ells sempre intenten generar uns marcs mentals en els que molta gent hi cau. Molta gent se la creu, no és que caigui, molta gent se la creu. Nosaltres som els unilaterals, nosaltres posem ultimàtums, el president del govern, quan realment jo ens feia la broma, no? Ha parlat, ha valorat la conferència, ens escoltava, clar, perquè ells diuen, esclar, veniu aquí amb tot decidit, no? No, no, tenim les idees molt clares, això és evident, i estem amb ells de tenir-les molt clares, però venim aquí a demanar que seguim amb una taula, papà, ho fa tothom. Poc és tan complicat d'entendre. Vull dir amb això, que l'oferta es manté, avui tot just i han formalitzat, se'ls adreçarà de manera fefaent, esperarem una resposta, esperarem que aquesta resposta estigui a l'alçada del que el poble de Catalunya reclama i a partir d'aquí continuarem. Continuarem treballant, confiant dietes i continuarem tirant a l'hora. Això no és una oferta que es pugui mantenir durant anys, és evident que no, perquè aleshores estaríem fent exactament el contrari del que dic que estem compromesos a fer. No? També es pregunta? No? Queda't clar, jo crec, consellera, que ha quedat molt clar això, eh? Ja diu continuar treballant com a formiguetes, doncs bé, aquesta és la feina que en qualsevol cas ens espera des de diferents àmbits i des de diferents sectors i cadascú des del lloc on es troba.